des de la base. Dones joguines lliures de valors sexistes, destruïm el patriarcat. La princesa i el guerrer són violència també. La princesa i el... Al nostre país. Per unes feines dignes, combatem la temporalitat i la precarietat laboral. Jovent precari, combat a l'empresari. Jovent precari. Representa un risc per la salut i la vida de les dones. Per tot això, des d'arran, volem deixar clar que el Nadal i cada dia combatem la pressió estètica, perquè els cànons de bellesa irreals són violència masclista. La talla 38! Aquest gol cuit. I la talla 34! Apreta la patata. I la